Barcelona 3D Ceràmics és una marca que està especialitzada en la impressió 3D directa ceràmica. Aleshores, dintre d'aquesta marca, òbviament, ens dediquem a tot el tema de modelat i enginyeria que requereix cada peça ceràmica que produïm o hem d'imprimir, d'acord? I bàsicament seria una mica això, d'acord? Sí que és veritat que Barcelona 3D Ceràmics és una marca que està dins d'un taller de ceràmica artesanal i de disseny de tota la vida, d'acord? I ha sigut fruit d'una especialització que a poc ens ha portat a que el 99% dels nostres projectes siguin d'impressió 3D en ceràmica o producció additiva en ceràmica. El fet de centrar-nos en la impressió 3D va començar d'una manera natural, com una eina més del taller, per poder aportar un valor afegit als nostres clients, i a poc vam anar descobrint un món que era tan ampli, tan extens i amb tantes possibilitats que va anar creixent dins del propi taller fins a constituir, com he dit abans, un 99%, pràcticament un 100% de la feina que fem actualment. D'acord? Aleshores, això va significar un canvi de target de clients, un canvi de tipus de projecte i al mateix temps, cosa que és molt bona, poder aconseguir la cartera de clients i el volum de negoci al qual havíem aspirat adquirint aquestes primeres eines de manufactura additiva. La impressió 3D en ceràmica són un seguit de tecnologies dins del món de l'additiu que tindrien els seus paral·lelismes tant en el plàstic com en el metall, d'acord? Aleshores, bàsicament, es tracta d'unes tecnologies que et permeten, doncs, fabricar amb impressió 3D peces 100% ceràmiques o amb un acabat final 100% ceràmic. A diferència d'altres tecnologies o famílies de materials dintre del món de l'additiva, el que té de bo la ceràmica és que sempre el que produeixes és una peça final, utilitària, amb propietats 100% ceràmiques. Dins de la impressió 3D ceràmica, esclar, hi ha com moltes especialitats, com pot ser dintre del món de la ceràmica. Tenim un rang molt ampli de clients que va des d'artistes, dissenyadors, enginyers, arquitectes, peces que van al món mèdic, peces que van al món de l'enginyeria, peces que van al món de la joieria, del disseny tècnic, del disseny artístic. Aleshores, tenim un ventall molt ampli de clients com de target de projectes i això ens ho permet cobrir el fet de poder tenir cada una d'aquestes tecnologies dins del taller que dediquem en concret a cada projecte segons els requeriments que té. Tenim clients nacionals i internacionals. Treballem molt en tema internacional, però sí que és veritat que són empreses internacionals que tenen seu aquí i llavors des de les delegacions d'aquí ens encarreguen projectes, d'acord? I tenim clients que van des de grans empreses a grans marques, despatxos de disseny més petits, ajuntaments, tenim un espectre ampli de clients. Doncs podríem parlar, per exemple, de marques com Cartier, que es dediquen més al tema de joieria i disseny, marques de mobiliari grans, marques de healthcare que busquen més les propietats pròpies de la ceràmica, els aspectes més tècnics que té la ceràmica, no tant el disseny o l'aspecte visual que pugui adquirir, com poden buscar altres marques més dedicades a la joieria o al disseny. Després tenim projectes molt interessants a nivell ecològic. Per exemple, amb Nestlé tenim projectes grans a nivell de tema biològic que estan fent una gran inversió en tema de canvi ecològic i estan produint tota una sèrie de peces per tal d'ajudar els cultius que tenen a tota Europa a poder crear pol·linitzacions molt més efectives i tot això ho fan a través de peces ceràmiques dissenyades especialment. Després tenim projectes relacionats amb tema biològic també, amb tema no se'n diu reforestació, seria més aviat de regeneració de fons marí per espècies vegetals del fons marí.
hi ha un ampli espectre d'empreses. També inclús hem arribat a treballar amb empreses del sector mèdic per fer petites vàlvules cardíaques, amb tecnologies més precises d'impressió 3D ceràmica. Varia molt. O sigui, el procés bàsicament és que ve el client, ve amb un projecte i aquest projecte és analitzat i derivat a la tecnologia que pertoca. Sí que estem implicats en projectes d'investigació. En tenim, com he dit, que són a través nostra, directa, de la nostra empresa, marca, on investiguem per nosaltres mateixos materials, productes que ens puguin interessar, i en tenim d'altres directament vinculats a empreses amb les quals investiguem. Els projectes que tenim més interessants en aquest moment de recerca són a nivell ecològic, en quant a la convivència entre la ceràmica i agents biològics de tipus animal, vegetal o microscòpic. I la veritat és que és molt, molt engrescador. Sí. Tenim dins de l'àmbit marítim, a terra, a d'aire, és molt, molt engrescador. Els materials ceràmics amb els que treballem són moltíssims, perquè cada tecnologia té la seva pròpia família de materials amb les seves característiques i que van des de la llosa, que és el fang, com si diguéssim, amb unes propietats poroses i més la clàssica llosa portuguesa, fins a alumines o zircònies o elements compostos molt més complexos per al tema d'impressió ceràmica tècnica. Sí que és veritat que la producció pròpia de materials passa per, sobretot, materials en l'espectre del binder jetting. Tenim molts clients, com he dit abans, que ens demanen o busquen les característiques pròpies de la ceràmica més que no pas l'aspecte final de la ceràmica, i n'hi ha que inclús busquen les dues coses, busquen que siguin ceràmiques que tinguin un aspecte llaminer, de disseny, però que tinguin unes propietats concretes, molt concretes, d'acord? Aleshores, en aquests casos, nosaltres acostumem a dissenyar els patrons de material que ens interessen, doncs, per obtenir certs tipus de porositat, certs tipus de conductivitat, certs tipus d'acabats. I, com dic, la gran majoria de la recerca que estem fent està en l'àmbit del binder jetting, encara que també estem començant a treballar tot el tema de l'SLA i el DLP amb les resines vegetals, que és un tema que ens interessa molt. Vull dir, de fet, gran part de la investigació que produïm nosaltres, no per un client, sinó per nosaltres mateixos de recerca interna dins de la marca o de l'empresa, giren entorn a l'ecologia. O sigui, el que desitjaríem és ser 100% nets, 100% ecològics. Aleshores, dins el món de les resines fotosensibles, estem intentant explorar molt totes les resines base olis vegetals per intentar arribar a això que volem. Dins del binder jetting, en molts casos ho hem aconseguit. Tots els materials que utilitzem són 100% naturals, per dir-ho d'alguna manera. En alguns projectes no ho aconseguim i hem d'utilitzar certs tipus d'actius polimèrics, etc. Però estem en aquesta línia de projectes d'investigació. És molt necessari això perquè, com he dit, si no seria un taller coix o una marca coixa. Perquè dins de les ceràmiques tècniques necessites un coneixement força extens de tema de ceràmica tècnica. Per què? El que és la tecnologia additiva no deixa de ser una eina que et proporciona unes peces que tu després has de manipular. I en la ceràmica hi ha com 3 parts que són igual d'importants, que seria la consecució de la peça, la posterior manipulació i tractament d'aquesta peça i els acabats d'aquesta peça. En ceràmica aquests 3 punts són igual d'importants en la majoria de projectes. En els 2 punts últims, que és el tractament de la peça i, finalment, els acabats de la peça, és necessari un coneixement, ja sigui de ceràmica, en l'àmbit tradicional del disseny tècnic, un àmbit més profund en tot el tema de les ceràmiques tècniques, d'acord, més de precisió, perquè hi entra, òbviament, tot un tema de curvatures de forn, tipus de forn diferent, esmalts, coloracions, després els postprocessos, els errors o
o la majoria d'errors o problemes amb els que et trobes són problemes de la ceràmica clàssica, tradicionals, d'esquerdes, de contraccions, de dilatacions, de deformacions, de fallos en la superfície de la peça. Aleshores, sí, és necessari tenir els coneixements de la ceràmica clàssica, tradicional, podríem dir-ho. A part de tot, molts dels clients que tenim, sobretot per la tecnologia del robocasting o el binder jetting, són clients que el que busquen són acabats ceràmics tradicionals, amb les avantatges que et dona l'additiva, que pot ser velocitat, pot ser precisió, pot ser propietats de la pròpia ceràmica o pot ser formes complexes d'obtenir en una tecnologia tradicional. Molt, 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 molt ampli i molt, molt gran el futur que té la impressió 3D ceràmica, molt, perquè tenim peces ceràmiques en el nostre dia a dia en tot, des de les plaques solars fins a les bateries dels cotxes, passant pels plats de casa, a certs productes cosmètics, fins a... És molt gran com està la ceràmica introduïda en la nostra vida sense moltes vegades ser-ne prou conscients. Aleshores, és molt el futur que té per les propietats del propi material, que són unes propietats excel·lents per moltíssimes coses. És molt el futur que té per als materials híbrids que puguin arribar a venir gràcies a les tecnologies 3D, materials ceràmics amb propietats d'altres famílies de materials, com poden ser metalls. Les principals dificultats que jo personalment des de la meva marca estic veient des de Barcelona 3D Ceràmics és que hi ha algunes tecnologies que necessiten una petita maduració a nivell de hardware, com pot ser el tema del robocasting. Encara li falta uns pocs passos per arribar al que seria, pel que jo entenc, la plenitud d'aquesta tecnologia. I després hi ha unes altres tecnologies que són tant el binder jetting com l'SLA com el DLP. No hem parlat de l'FDM perquè és un tema que de moment no hi he entrat i no conec en profunditat, encara que entenc que és similar a l'SLA i al DLP. No deixen de ser plàstics amb càrrega, doncs en aquest cas resines amb càrrega. Aquestes tres tecnologies que he anomenat, el binder, l'SLA i el DLP, tenen uns problemes sobretot no tant de maduració, perquè en el cas del binder jetting es podria ja amb les tecnologies que hi ha arribar a fer-ho tot. El problema que tenim és un tema d'amortització i de costos. Són tecnologies captives, en molts casos, de marques, que l'amortització de molts dels consumibles que utilitzen fan que sigui una tecnologia que no sigui llaminera encara, perquè les tecnologies tradicionals, tot i no aconseguir el mateix que estan aconseguint amb l'additiva, que és molt més, el preu passa per davant. Són unes tecnologies que el dia que es democratitzin, entre comilles, una miqueta, o que els preus baixin dels preus desorbitants que estan tenint en aquests moments de 800.000 euros, quan baixin d'això, ho podran fer tot. Ho podran fer tot perquè es pot aconseguir moltíssim amb el binder jetting, per exemple. En el cas de l'SLA i el DLP tenim problemes també de que són projectes molt concrets els que ho demanden amb un cost molt elevat, d'acord? Però bàsicament són tecnologies que estan força madures i que aniran a poc posant-se al seu lloc i que tenen molt recorregut i molt de futur. Es poden fer moltes coses amb elles, moltíssimes. I no parlem des del punt de vista ecològic ja. Sí, va ser un projecte, si no recordo malament, que va ser iniciativa de la Cluster Manager del moment. Ens hi vam apuntar de seguida perquè teníem tota una sèrie de materials que volíem explorar que responien a una mica la iniciativa i el target que demanaven. I la veritat és que em va sortir un producte molt, molt interessant i amb moltes possibilitats, que en aquest moment tenim aturat en fase d'investigació o d'evolució. Vam complir una primera etapa, que seria per un filtre que tindria unes dimensions per un filtratge d'una canonada d'ús domèstic, i ara el tenim aturat en el que seria la investigació per una canonada d'ús industrial. És un filtre en el qual es va col·laborar amb diferents agents, aportats també des de dins del Cluster Map, un filtre 100% ceràmic per a la filtració de microplàstics i fibres tèxtils,
fet 100% en ceràmica i imprès amb 3D ceràmica directament, concretament amb 3 tecnologies diferents dins de l'additiva ceràmica. I com he dit, el resultat és molt engrescador, molt llaminer i esperem que segueixi els següents passos. Ara estem a l'espera d'una sèrie de subvencions per continuar la recerca, perquè de fet és una recerca, tot i que és amb l'ajuda del Cluster Map i d'altres agents, és una recerca interna nostra dins del taller per treure un producte que pugui ser comercialitzable o utilitzable, en tot cas, a nivell industrial, de forma interessant i efectiva. Formar part del Cluster Map el que implica és formar part d'un clúster on hi ha agents que poden ser interessants per la col·laboració en diferents projectes. D'acord? Aleshores, òbviament, és un punt d'informació interessant on pots rebre tota una sèrie d'inputs que poden ser molt beneficiosos per l'evolució de la pròpia empresa. D'acord? Sí que és veritat que en un primer moment el Cluster Map, només entrar-hi, va tenir un impuls bestial que em va deixar força aturat perquè va ser una pluja d'iniciatives, totes molt encertades, que van anar a molt bon port, que realment molt engrescadores. Després, a nivell d'iniciatives, ha anat frenant una mica, però, com dic, segueix sent interessant estar atent als inputs que puguin venir d'agents que estan implicats en el món dels materials i sobretot també del 4.0, no? Aleshores, per això una mica hi som i si hagués de recomanar-ho a alguna empresa seria des d'aquest punt de vista. És un teixit interessant, és un teixit industrial, innovador de Catalunya i que cal estar amatent al que s'hi fa i qualsevol informació és important i en allà hi ha un clúster d'informació.